Hola, soc Ilaima, tinc 19 anys i visc a les Franqueses del Vallès, que està situat a Granollers. És la capital del Vallès Oriental. Encara que jo visc aquí, he tingut la gran sabidoria d'anar-me a estudiar fora de la meva comarca i fer-me uns viatges tots els dies impressionants per poder anar a estudiar. Estic estudiant un cicle superior de tècniques d'actuació teatral a Badalona, a Sant Roc, a l'Institut de l'Eugeni d'Ors. I tinc 1 hora i mitja de viatge tots els dies i m'haig de llevar a les 6 del matí. Però bueno, tot sigui per amor a l'art. Ve aquest amor, sincerament, no sé d'on. No mentiré, no sé d'on em ve aquest amor, perquè el meu pare és de ciències, la meva mare és de lletres, pues no sé d'on em ve. Jo crec que em ve de la meva iaia en Pau Descansi, perquè cantava molt, estava tot el dia lolailo, encara que jo no la vaig conèixer gaire, pues jo crec que algú m'ha destil·lat d'ella, encara que jo és que com a tal, molta influència artística a casa meva doncs no hem tingut. Sí que és cert que ens ha agradat molt el teatre des de sempre i llegir molts llibres, molt teatre i tal, però tampoc és allò que diguis, uah, influència full artística. Però bueno, no sé què em va donar de petita que jo li vaig dir a la meva mare, mama, quiero ser artista, i bueno, pues la meva mare en comptes de reaccionar, no sé què, va reaccionar molt bé i pues bueno, pues ahí estoy, amb el recolzament dels meus pares, seguint estudiant art, que és el que em mou, que és el que vull dedicar-me al món de la faràndula, del teatre, del cine. Actualment estic estudiant el cicle que he dit, però que està basat en el teatre, però la meva especialitat, o el que m'agradaria especialitzar-me, és en el món del cinema. Encara que no li tanco les portes del món del teatre, el cinema per mi em crida molt més l'atenció i m'agrada a uns nivells molt més extrems que el teatre, vull dir, són com balances. La balança del cinema pesa molt més que la del teatre, encara que ja he dit, no li tanco les portes. De fet, aquesta sort suposo que els meus pares hagin acceptat de molt bon grat el que m'agradi i que no tinguin problema en res del que faig, suposo que ve del fet que sóc filla única, no tinc germans, tot i que el meu pare té 2 germans grans i la meva mare té una germana petita. Què dius tu, per genètica m'hauria tocat alguna cosa? Doncs no m'ha tocat res. Però bueno, no passa res, jo sóc filla única, tan feliç, tan contenta, perquè soc molt gelosa i jo, pues, mis padres para mí i para nadie más. Llavors ja em va perfecte aquest fet, i aquest fet suposo que també ha degradat a la situació de que, clar, a veure, no per dir-ho així, jo no hago lo que quiero, però sí que és cert que tinc molta més llibertat i jo crec que si hagués tingut un germà, doncs no m'hagués donat aquesta llibertat tan com ampla que tinc. Llavors, igualment agraeixo als meus pares per haver-me fet filla única, només la veritat és d'agrair. I en temes familiars, de fet, és que vaig una mica curteta de família, en el sentit de que, bueno, tinc tiets, tinc tietes, tinc avis, tinc àvies, però, bueno, per situacions de la vida, pues, no és que hi hagi una relació molt afí i llavors pues, són com persones de la família, encara que no hi hagi una relació molt estreta. Però sí que és cert que jo tinc un avi de part de pare, que és el seu pare, i la meva àvia de part de mare. I això, bueno, seria més o menys la família més propera que hi tinc. De totes formes, jo estic molt contenta, soc filla única, tinc un munt d'amics i la veritat és que també el ser filla única m'ha fet que els amics que hi faig, o per exemple la meva millor amiga ens diem germanes entre nosaltres i de fet tot el barri ens coneix com les germanes i tot el barri sap que no som germanes, que som de diferents famílies encara que sempre estem juntes i ens comportem com tal. I de fet, junt amb ella, amb la meva millor amiga i amb els meus pares, són els meus pilars fonamentals en la meva vida i jo crec que sense ells no podria fer absolutament res, o almenys part de la meva vida no podria ser possible sense ells, perquè han estat des del primer moment recolzant-me, des del primer segon de la meva vida, allà al meu costat, recolzant-me, i jo crec que és el pilar més fonamental que hi ha en aquesta vida, almenys per a mi, que és la meva família, que m'ajuda a seguir dia a dia i a estar més feliç encara passi el que hagi passat.